Amb un gran ambient de més de 2.000 espectadors i un número semblant a les curses escolars, en un sinuós circuit i en unes condicions excel·lents per als corredors, es va celebrar el passat 17 de novembre el 43è Cross Antoni Amorós. L'atleta de nacionalitat marroquina Ibrahim Essaïdouni va imposar-se en primera posició amb una absoluta autoritat davant els corredors d'origen magrebí Khalid Merroune i Mohamed Benmarca. En categoria femenina, on se disputaven de forma conjunta les categories juvenil, júnior, promesa, veterans i senyor, la primera en arribar a meta amb un espectacular sprint final va ser l'atleta del Pamplona Atlético Isabel Rodríguez.